El 24 de juliol de 1846, un veí del municipi de Concord es va negar a pagar els seus impostos en l'objectiu de no finançar les polítiques esclavistes i imperialistes dels Estats Units. Com a càstig, va ser empresonat per l'estat de Massachusetts, fins que un amic seu va intervindre pagant els seus impostos en contra de la seva voluntat. El seu nom era Henry David Thoreau i 3 anys després va escriure este assaig, Desobediència civil. Però què és la desobediència civil? La desobediència civil és el no acatament d'una llei per considerar-la injusta. En paraules de Thoreau, en el moment que va escriure este llibre hi havia aproximadament 1 milió d'esclaus a l'estat de Massachusetts. I tot i que gran part de la població es declarava a favor de l'abolició de l'esclavitud, no manejaven un dit per canviar la situació. Com dia ell, la reforma compta en dotzenes de diaris a favor seu, però ni en un sol home. Al mateix temps, el govern dels Estats Units es trobava enmig d'una guerra en Mèxic, en la intenció de conquerir més de la meitat dels territoris del país veí, la qual cosa acabaria aconseguint l'any 1848. És per això que Thoreau, que si bé no denunciava les accions violentes en contra dels esclavistes dutes a terme per grups armats abolicionistes com els Free State Men, no creia que la violència fora la millor ferramenta per lluitar contra la injustícia, va decidir exercir la desobediència tributària negant-se a pagar impostos. Perquè si lluitar contra el mal no és un deure, almenys si ho és, no donar suport a aquest mal. Thoreau no volia contribuir al finançament d'un estat malvat en els seus diners, i és per això que la impassible maquinària estatal va conculcar violentament la llibertat del filòsof empresonant-lo. Baix un govern que empresona algú injustament, el lloc que ha d'ocupar també el just és la presó.